consellera de Recerca i Universitats, consellera d'Acció Exterior i Transparència, exconseller d'Empresa i Coneixement, diputada, president del CAC, síndic major, directora general, directors generals, presidenta del Consell Social, rector Casals, rector Moreso, moltes gràcies per ser-hi. Si haguéssim fet aquest acte la setmana passada no hauria pogut estar i avui està molt millor i molt content que hi siguis. Rectors Guàrdia, La Fuente, Salvi, Planell, Garrell, Baños, Rodríguez Ponga, rector electe Crespo, autoritats, directores i directors de departament, deganes, degans, equips de gerència, representants del professorat, del personal d'administració i serveis i dels estudiants, familiars, benvolgudes, amics i amigues, presents o que ens seguiu a través del web. Tot i que sembla que ja estem a la fase final de la pandèmia, volia començar aquestes paraules amb un record per a les persones que hem perdut en aquest darrer any i mig de Covid, i també pels que han patit o pateixen i els que avui voldrien estar en aquest acte, però que per raons de protocol Covid no hi poden ser. També vull posar en valor l'enorme esforç que ha fet tot el sistema universitari per adaptar-se a unes condicions molt complexes i així aconseguir que tot hagi anat el millor possible, tot i que la Covid ens ho ha posat molt difícil. En aquest punt vull destacar que tothom ha estat en el seu lloc. Ho ha donat tot i ha entès la situació d'emergència en la que ens hem trobat. Quan dic tothom, em refereixo especialment als professionals de la salut, de la ciència i d'altres sectors d'activitat que amb la seva bona feina ens han ajudat molt. Els estudiants, el PAS i el PDI, els equips de direcció i de govern de la universitat i també les autoritats. Els que em coneixeu sabeu del meu optimisme i per això crec que el proper mes de setembre, això també és una primícia, crec que el proper mes de setembre ja començarem el curs en unes condicions que s'assemblaran més que ara a la situació pre-Covid. És un desig i espero que així sigui, sobretot pensant en els estudiants, en l'estudiantat de primer curs, que encara no han pogut experimentar la vida universitària en tota la seva dimensió. El calendari ha fet que aquest sigui segurament el vostre primer acte, consellera. Consellera del nou Departament de Recerca i Universitats, tan reclamat i desitjat pels sectors universitaris i científics d'aquest país. Crec que parlo en nom de tots els presents i li expresso la nostra més sincera enhorabona i li desitjo tota la sort i els encerts. Ens tindrà al seu costat per fer avançar el sistema universitari i de recerca del nostre país. Vull aprofitar també per agrair al conseller Tremosa l'atenció i col·laboració que la universitat ha trobat en ell en els projectes que li hem presentat. I a tot l'equip de la Secretaria d'Universitats i Recerca per la bona feina i acompanyament que ens ha fet. Permeteu-me també que faci un especial esment a la consellera Alsina. Tot i que t'enyorarem molt, estem molt contents pel servei que ha estat cridada la consellera a fer pel país. Aprofitaré aquest Parlament per parlar-vos de quatre temes. Com en una classe, sempre doncs, a l'índex de què faràs en aquella sessió, aprofitaré per parlar-vos de quatre temes. Primer, com està avui el món universitari? Segon, com està la UPF? Tercer, quins són els principals objectius que ens hem marcat? Quart, com ho farem? Vaig pel primer punt. Com està avui el món universitari? Els principals objectius i la raó de ser de la universitat són la creació de coneixement i l'impacte en la societat que produeixen la transmissió d'aquest coneixement, és a dir, l'educació, i la transferència del coneixement en la societat. I també aportar cultura al conjunt de la ciutadania. Aquest impacte ha de contribuir a la millora del benestar de les persones i del planeta, reduint les desigualtats socioeconòmiques de gènere i d'altres tipus. Però el món del coneixement està canviant i ho fa a un ritme més ràpid que el de la universitat. Quan dic el de la universitat, dic el del sistema universitari del nostre país. El món està canviant més ràpid que el nostre sistema universitari, que les nostres universitats, que el nostre món de recerca. La globalització i la revolució industrial 4.0 estan accelerant canvis disruptius
recordem-ho, vol dir canvi ràpid i profund. Estan accelerant canvis disruptius en molts aspectes i entre ells en els tres grans àmbits de la universitat: la recerca, la transferència de coneixement i la docència. La societat a la qual servim és molt diferent de la de fa uns pocs anys, 3 o 4 anys. Avui la societat és molt diferent a la de fa 3 o 4 anys. Han canviat les necessitats i el que es demana a les universitats. També són diferents els estudiants, que avui aprenen de manera diferent a fa 3 o 4 anys. I necessiten unes altres competències. I en tots aquests canvis, com ja he esmentat, crec que les nostres universitats s'han quedat enrere, perquè tot està canviant més de pressa. Segon, com està la UPF? Cal posar en valor les grans fites aconseguides per la Pompeu Fabra en els seus 30 primers anys d'existència, que són molt importants, i entre elles el reconeixement internacional. La UPF ha tingut, almenys fins avui, la fortuna de tenir uns grans rectors i rectora extraordinaris. L'Enric Arguyol, que també, com ha comentat el rector Casals, ens ha demanat que l'excusem per no poder ser avui entre nosaltres, com realment hauria volgut, per una qüestió sobrevinguda. L'enyorada Rosa Virós, el rector José Juan Moreso i el rector Casals. Com a mostra de la situació actual de la Pompeu Fabra, podem destacar les valoracions de la UPF a nivell internacional. Per tant, convé seguir amb tot el que es fa bé, especialment en matèria de recerca. Recordo, en aquest punt, durant la campanya electoral, el doctor Cadi Navarro, un dia en una sessió, el mar em deia: escolta, i com que amb això que voleu fer, com canviarà la vida de les persones que fan recerca? I la resposta va ser: doncs, els hi canviarà poc, el que passa que intentarem posar-hi més recursos i donar-los més suport. La comparació amb les millors universitats internacionals indica resultats extraordinaris en productivitat de recerca i en cites. Però també hi ha marge de millora quan dels fills petits ens arriben les avaluacions del col·le, dels col·legis, diu, doncs, progressa adequadament, però sempre la professora, el professor sempre posa alguna frase i convé que segueixi millorant. Per tant, hi ha marge de millora en aspectes relacionats amb la docència, la transferència de coneixement, l'operativa administrativa, la insuficient captació i les condicions de treball de talent jove, la relació amb el teixit social i econòmic i, sobretot, el finançament. Tercer, principals objectius que ens hem marcat. Ens proposem diversos objectius, entre ells els 4 següents. En el programa electoral hi havia 136 punts, he fet una síntesi del que em sembla que és més rellevant en el programa que intentarem portar a terme en els propers 4 anys. Primer, seguir sent referents en recerca. La UPF és i ha de seguir sent una universitat que es distingeix per l'excel·lència de la seva recerca. Un tret molt important de la Pompeu Fabra, que potser no és molt general, és que és una universitat que des que va néixer, ja fa més de 30 anys, els diferents rectors i rectora ens han anat passant un testimoni on el que fèiem era partir de la tasca que s'havia fet fins aquell moment i intentar avançar cap endavant. I aquí recordo molt una anècdota que m'han explicat alguna vegada les tres persones que van intervindre en una de les converses inicials de quan s'estava creant la Pompeu Fabra. Una conversa amb el president Jordi Pujol i també hi havia el doctor Andreu Mascolell i el doctor Enric Arguyol. I no tinc confirmat segur qui dels dos, de l'Enric Arguyol o bé de l'Andreu Mascolell, li va preguntar al president: president, quin és l'objectiu amb la que es crea aquesta universitat? I el president va agafar un diari, tampoc tinc confirmat amb certesa si és Le Monde o el Nouvel Observateur, que el president va agafar el diari d'aquell dia on hi havia un rànquing europeu d'universitats i els hi va respondre: el que vull és que aquesta universitat d'aquí uns anys estigui a dalt de tot. Això vol dir una política d'excel·lència en recerca, de captació de professorat, sobretot a nivell internacional, i altres temes als que també s'hi ha referit el rector Casals. Bé, el que volia dir del primer punt de seguir ser referents en recerca és continuar, consolidar la política científica que té la universitat i molt concretament el conjunt d'actuacions que estan previstes en els terrenys de l'antic mercat del peix, que són claus en els propers anys per definir i liderar un ecosistema de recerca
i d'innovació referent del sud d'Europa amb capacitat d'atracció d'institucions nacionals i internacionals. Aquest és el primer objectiu que volia destacar. Segon objectiu, ser referents en transferència de coneixement. Cal augmentar la transferència de coneixement per aconseguir que el coneixement, el gran coneixement que generem a les universitats, impacti més positivament en el benestar de la societat. D'economistes n'hi ha de molts tipus, però normalment n'hi ha els que s'orienten molt cap al PIB, els tipus d'interès, la inflació. Hi ha uns altres tipus d'economistes que ens orientem més cap al benestar de la població. Que l'objectiu no és el tipus d'interès o la inflació, l'objectiu és el benestar de la població. Per tant, en relació amb la transferència de coneixement, recordar que de les tres missions de la universitat, recerca, transferència i docència, la UPF sobretot ha aconseguit excel·lència en recerca i també en docència. Al mateix temps cal seguir apostant, posant-hi més esforços per la transferència de coneixement. De fet, com he dit molt durant la campanya, l'equip de govern el reduïm bastant en nombre de persones, però en canvi hi ha una àrea que la multipliquem per tres, que és l'àrea de recerca i transferència de coneixement. És a dir, posarem més vicerectores en aquesta àrea concreta, la multipliquem per tres. I l'objectiu és ser també referent en benefici de la societat, que vol dir el teixit empresarial i social, l'administració i la ciutadania. I també en benefici de la pròpia comunitat universitària. Tercer objectiu, ser referents en emprenentatge. L'esforç important que ha fet la UPF per la renovació docent, i aquí faig referència també al que deia de recollir el testimoni. La UPF, el rector Casals, conjuntament amb el doctor Josep Lluís Martí i el Manel Jiménez, veu detectar ja fa 2 o 3 anys que calia apostar per un nou model docent. Amb aquest nou model docent s'hi ha estat treballant molt en els darrers 2 anys i ara el proper mes de setembre el començarem a implantar. Per tant, és el que us deia de recollir el testimoni i seguir intentant avançar. El procés de renovació docent ens permet afrontar la transformació dels models d'aprenentatge aprofitant l'experiència de les més avançades universitats del món. Hem de capacitar els nostres estudiants el millor possible com a persones, com a ciutadans i com a professionals a través d'una docència de qualitat. La implicació Utopia, l'Aliança Europea d'Universitats que té per objectiu estudiar la possibilitat de crear una nova institució d'ensenyament superior amb caràcter transnacional dins d'Europa, és una peça clau per assolir el desplegament internacional de les singularitats de la UPF. I quart objectiu, ser referents en el compromís amb el benestar planetari, així com amb les humanitats i la cultura. Aquesta iniciativa transversal de la universitat, que va començar fa uns anys i que, sota el lideratge del rector Casals, incideix a la resta de totes les línies estratègiques principals. Aquí aprofito per dir que el rector Casals en uns temes m'ho posa molt fàcil i en uns altres molt difícil. Jo no els podré recitar en grec, en francès encara podria, però en grec no podré. I tampoc, segurament, tindre una visió estratègica com la que ha tingut. I ell està molt content perquè m'ha passat la medalla, que per cert pesa la medalla. Està molt content, diu, mira, aquí la tens, però li he demanat també, com el rector Moreso, el rector Guyol, que segueixin a la universitat com a ambaixadors. Necessitem ambaixadors, necessitem molts ambaixadors i ambaixadores, i per això, potser ara no estarà tan content, però li demanem que ens segueixi ajudant a la universitat. El rector Casals us deia, per una banda m'ho posa molt fàcil, però també m'ho posa molt difícil. M'ho posa molt fàcil des del punt de vista de que les grans línies estratègiques de la universitat estan marcades. És la cultura, les humanitats, és Utopia, la xarxa europea, és evolució, el model docent. Són les grans línies de la universitat, el mercat del peix. En els propers 4 anys apostarem fort en el mercat del peix i això ho traspassarem en el proper rector o rectora. Per tant, ens ho posa fàcil des del punt de vista de que la universitat creiem que està en el carril en el que té que seguir i tenim el camí marcat. Ho posa difícil des del punt de vista de que serà difícil introduir elements estratègics diferencials. Però una estratègia important és també aconseguir que tots aquests projectes que s'han estat treballant en els darrers anys que es puguin enlairar. Per això cal actuar de manera molt tenaç en l'Agenda 2030 i en els 17 objectius de desenvolupament sostenible. Entre els diferents àmbits on cal avançar molt, podem destacar el de la política de gènere per tal d'aconseguir una igualtat efectiva.
Aquests quatre objectius es resumeixen expressant la voluntat de ser excel·lents en totes les línies d'activitat clau que tenim pel compliment de la nostra missió. Segurament a molts us sorprendrà aspirar a l'excel·lència en tot. Estem en un món d'especialitats, d'especialistes, i normalment això sorprèn, voler ser excel·lents en tot. Però us diria que si consulteu la missió de les principals universitats del món, veureu que en la missió, que és la declaració més important dels objectius d'una universitat, veureu que la majoria posen dins de la missió que volen ser excel·lents en tot. I això és també el que intentarem seguir fent en els propers anys. Quart, com ho farem? De 136 mesures us en diré les que crec que són més representatives. Primer, seguirem impulsant la política científica i la internacionalització, però farem mans i mànigues per posar-hi més recursos. I aquí ja hem començat converses amb tot el sistema universitari per intentar que el país vegi que el món universitari necessita més recursos i que, si ho fem, no solament millorarà el sistema universitari, sinó que, a més, millorarem el país. Amb això, les primeres sensacions de la consellera són també molt favorables i és un gran avantatge que és una consellera que coneixes molt bé el món universitari. Implantarem el nou model docent d'evolució a partir del setembre del 2021 i ho farem de manera gradual. Ja estem demanant professorat voluntari per començar el mes de setembre, perquè, clar, el proper any està pràcticament tot programat, però ja estem demanant voluntaris i voluntàries per implantar-ho de manera gradual. I aquí, com alguns sabeu, algunes sabeu, jo mateix m'he presentat de voluntari. Malauradament hauré de reduir molt la docència, però m'he presentat voluntari per fer un grup ja el proper mes de setembre i ho faig amb la idea que potser algú pensi, escolta, si el rector fa això, potser és que és important. Apostarem pel multilingüisme. A l'equip de govern tindrem una comissionada de política lingüística per millorar substancialment en llengües, essencialment el català i l'anglès. Tindrem molta interacció amb la societat, el país, la ciutat, el teixit social i econòmic i enfortirem la comunitat UPF comptant amb el Consell Social. Estic molt content de la presidenta del Consell Social que tenim perquè és una persona, hem parlat en els darrers mesos i també amb el rector Casals, és una persona que entén i serà la primera avaladora d'aquesta voluntat d'intentar que la ciència que generem, el coneixement que generem, arribi més a la societat. Però també comptarem amb els centres escrits i els alumni. Farem una innovació oberta amb organització i gestió, el que se'n diu Open Innovation. Soc dels que creu que quan has de fer una transformació o la fas ràpida o no la fas. Hi ha qui diu que la neu que agafa és la que cau a poc, però en el món universitari, especialment en el sector públic i en el món de l'ensenyament, o fem la transformació ràpida o no la farem. Això vol dir que partim de la idea que la UPF té una molt bona administració, té un excel·lent equip humà en tots els àmbits de la comunitat. Conec moltes persones de la comunitat UPF, del PAS, per exemple, del professorat, que porten la samarreta UPF i la porten des de fa 30 anys. Inclús persones que ja s'han jubilat, persones que són alumni, que notes molta gent que té, que porta la samarreta UPF. Davant les oportunitats que ofereix la digitalització i les necessitats de la comunitat universitària, es tracta de posar en marxa un procés de transformació ràpida basat en la innovació de baix a dalt i amb el màxim consens i amb la participació de tothom. PAS, PDI, estudiants, alumni, Consell Social, amb l'objectiu d'aprofitar la intel·ligència col·lectiva. Prioritzarem l'equilibri entre la tecnologia i els valors humans. De fet, les humanitats, la cultura, és un dels punts on ja des de fa uns anys a la Pompeu Fabra intentem que realment arribi a tots els estudis, encara inclusiu en els estudis tècnics, que hi hagi també l'accent humanista i l'accent de la cultura. Ara cal un pla de transformació digital integral de la universitat, tenint present que es tracta d'una universitat que és i vol seguir sent eminentment presencial. La Covid-19 ens està donant moltes lliçons i una d'elles és que la ciència és el millor pla de contingència. Això, pel sistema universitari de recerca català, és una gran oportunitat de futur. Venen anys segurament de dificultats en els comptes públics, però crec que ha calat a la societat que la ciència és el millor pla de contingència per tot el que pugui passar. Impulsarem un projecte integrador, fent una universitat de ciència, humanitats i cultura amb un estil de govern basat en el diàleg i en el consens, que sigui un model inclusiu.
Durant la campanya he parlat molt de la teoria de la taula, que és una teoria de gestió empresarial o d'organitzacions que no trobareu a cap manual. La teoria de la taula és com veig una universitat, però també com veig una organització. És una taula, imagineu-la amb moltes potes. I què passa quan, per exemple, estàs en un restaurant i hi ha una sola pota que està una mica desequilibrada? Doncs ja tens problemes per dinar amb tranquil·litat. Simplement amb una sola pota que està desequilibrada. I quines són les potes en una universitat? Doncs són els estudiants, però és diferent la pota dels estudiants de primer que les de quart. Són els alumni, són els estudiants de màster, són també el pas, però és diferent la pota del pas que està estabilitzat del que no ho està. És la pota del professorat, però és diferent la pota de cada un dels tipus de professorat que hi ha. I per tant, hi ha moltes potes, una altra pota és l'administració pública, el govern de la Generalitat. Aleshores, l'estil de gestió que intentarem fer és un estil que intenta que les potes estiguin equilibrades, que no n'hi hagi una que de cop i volta es desequilibri, perquè aleshores la taula ja no funciona bé. Esperem poder estar amb l'equip de manera molt sovintejada amb tots els campus i amb tots els col·lectius de la comunitat, per tenir un contacte molt directe. Treballarem per complir tots els compromisos inclosos en el programa electoral, tots. I periòdicament en farem balanç de tots els que havíem dit i com van el compliment dels 136 compromisos. Us en diré ara només 8, molt concrets. En matèria de PDI actualitzarem la planta de professorat. Rejuvenirem i estabilitzarem el PDI que hagi estat avaluat positivament pels òrgans corresponents de la UPF. I també ens proposem millorar les característiques de la relació amb el professorat associat. Des del punt de vista del PAS, ampliarem les possibilitats del teletreball garantint els serveis als usuaris. I volem rejuvenir i estabilitzar el PAS i des del punt de vista dels estudiants farem més eficients els horaris i treballarem per ampliar els ajuts per tal que cap estudiant es quedi enrere per motius econòmics o d'altres tipus. Cooperarem amb tot el sistema universitari i amb les autoritats del país per millorar el finançament i la regulació en temes com la digitalització o la política de professorat. Us puc garantir que treballarem de valent per aplicar el programa i també us garanteixo amb seguretat que faré errors no volguts. Us prego que quan veieu qualsevol tema millorable a la universitat, m'ho dieu. L'email és molt senzill, envieu-lo directament. Us prego que ho digueu perquè farem errors. Sens dubte, la vida és un intent d'aprendre a viure. I de fer de rector, doncs també. Jo els deia a la gent de l'equip, li deia, escolta, a l'Àngels, a la Belén, els deia al rector Casals, m'heu d'ensenyar a fer de rector. Segurament les conselleres també us hi trobareu, que hem d'aprendre, però així és la vida. I crec que no és fàcil fer de rector. Aquí utilitzaré una frase que m'ha passat el bon amic Roger Lopager, que el tenim entre nosaltres, una anècdota de Woodrow Wilson, que va ser el 28è president dels Estats Units i també va ser rector de Princeton, que va dir que governar el país era més fàcil que governar una universitat. Per això jo noto que la medalla... Bé, passo als agraïments. Abans d'acabar, voldria expressar diversos agraïments. En primer lloc, a les persones que m'han animat a presentar la meva candidatura, a les més de 300 persones de la comunitat UPF i de la societat amb les quals he parlat en els darrers mesos i que m'han permès millorar el meu coneixement de la universitat. També vull agrair als companys economistes del Col·legi d'Economistes, ja que ara caldrà iniciar el trànsit ordenat cap a nous lideratges en el col·legi. També vull agrair la immensa ajuda de l'equip de campanya, en Pelegrí, en Ramon, Àngels, Toni, Laura, David, Pablo i a tota la comunitat UPF. A tota la comunitat UPF i a totes les persones que han assistit als actes de campanya i a les que han participat a les eleccions. També un gran agraïment i manifestar, com ja hem fet, la gran satisfacció pel suport rebut. Agraïment també a les companyes i companys que integraran l'equip que comença avui. El rector Casals ha dit una cosa que és molt certa, ha tingut un gran equip. De fet, no sé si és molt comú el que vaig fer quan jo coneixia l'equip. Els vaig demanar a tots ells que si volien continuar estarien encantats que continuessin. I tots els que podien, tots tenim el nostre cicle vital i professional, tots els que podien seguir, han seguit. I això és una mostra que el que deia el rector Casals era veritat. També agraeixo a les companyes i companys que integraran l'equip que comença avui. El David, Pablo, Esther, Laia, Enric, Sergi, Manel, Toni, Mireia, Aida,
José, Maria, Davínia, Pilar, Eduard, Matilde, Núria, Jaume, Àngels, Pere. I per acabar, vull esmentar les persones que avui sou aquí. Els amics, les amigues i la família. Els pares que m'estan seguint la sessió per streaming. Els germans, especialment en Joan Maria, que avui no ens pot acompanyar. Amb ell em vaig iniciar en el món de l'ensenyament quan tenia poc més de 20 anys. I la Pilar, companya de viatge, que des del principi tenia més clar que jo que ara convenia fer aquest pas. I els fills, la Mireia, la Natàlia, el Marc, el Lluís i l'Anna, veureu que són 5 fills, amb això també m'assemblo el rector Casals. A totes i tots, moltes gràcies.